seu propi fill, desgraciat. Va passar un acte per culpa d'uns personatges. Quins? Deien que mataria el seu pare. I tu per què no em vas matar? Per què em vas entregar a aquest home? Perquè em vaig fer pena, coi. Per això ho vaig fer. I perquè vaig pensar que se't podien dur a seua allà on venia. Ja veig que has de treure't el foc per fer-te caure les brases. I és que si tu ets qui diu que ets xicot, ja et dic jo que estàs de pena. Quin horror. Tot era veritat. He nascut dels que no devia. He dormit amb qui m'estava prohibit. I he assassinat els que no podia matar. Llum del sol, no et vull veure mai més. Els humans que viviu una vida que no és vida, una vida que no és res. Perquè qui és capaç d'atrapar la il·lusòria felicitat i un cop aferrada a evitar que se li escoli entre els dits? Veient l'exemple del teu destí, Èdip, no puc considerar feliç a ningú. Tu vas conquerir la pròspera fortuna i en derrotar la cantora d'enigmes et vas alçar com un baluard inexpugnable contra la mort que massacrava aquesta terra. Des d'aleshores vas ser el nostre rei i governant la gloriosa Tebes, la de les 7 portes, et vas fer mereixedor dels honors més alts. Però en canvi, ara hi pot haver algú més desgraciat que tu. Algú que hagi sofert més, que tingui més pena després d'haver patit un revés tan gran de la fortuna. Noble Èdip, que amb un mateix gran port vas tenir prou per erigir-te a la vegada